Tots mentim, però nosaltres almenys ho fem en gràcia. Al programa d'avui critiquem l'actualitat perquè no tenim altra cosa a fer. El concurs en calfar-se el cap és el que menys importa. Qui serà el que no se'n vaja de buit? Maria marejarà l'opinió pública en Parlar per parlar. Sandra ens porta un nou reportatge que ens deixarà a tots bocabadats. Allarguem més el braç que la mànega. Podrem entrevistar un Erasmus vingut de Suècia en la seva llengua materna? I avui en directe ens desvelarà els secrets per fer una bona paella. Ai, Mari, com està el temari? Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time. Ai, el Nadal. Ha arribat el Nadal. Temps de monogràfics romancers que exalten amb to lletger, tranquil i suau, l'esperit nadalenc. Nadal, Nadal, per a tots és Nadal. Encara que el Nadal que se'ns mostra és el de la gent que el pot gaudir, tal com el coneguem ara per ara. Quiero en esta Nochebuena dirigir mis mejores deseos a todos los españoles. No serem nosaltres que rememorem aquell temps quan ajudava de l'àvia a fer els pastissers de boniato. No. No serem nosaltres que us farem memòria del naixement a Belén, de l'arbre de Nadal i dels aparadors atapeïts d'aquestos dies, no. Desoblidarem dels que porten més de 2 anys a l'atur, dels que no han pogut pagar la lletra del pis, dels que han hagut de tornar a casa dels seus pares, amb parella xiquet inclosos. I aquí el futbol, la cervesa i el tabac, el distrau de reconèixer que està en el mateix sac. És temps de felicitat? És temps de comprar compulsivament? De quines butxaques traurem els diners per aquest any? No, senyors, no. No és temps de somriures. No és temps de compres compulsives. No és temps de Pares Noel, ni de Reis Mags, fruits de butxaques plenes per les extres nadalenques. O potser sí, amics, és temps de celebrar l'autèntic Nadal, el que no es ven al Corte Inglés, el que no es paguen diners. Aquest any gaudirem de l'autèntic significat del Nadal, de la pau, de l'amor, de l'alegria, de la família i del reencontre. Gràcies a aquesta crisi, de que nos encontramos ante la peor recesión de carácter global, ens centrarem en els valors autèntics per primera vegada en molt de temps. Quina contradicció, no? Bon Nadal i bones festes a tots. Dancing and prancing. Bon Nadal a tots i a totes. Ja ha arribat el Nadal. I no ha arribat ni avui, ni ahir, ni la setmana passada. Va arribar el mes passat. Cada any arriba més pronte. Qualsevol any estarem en ple estiu, tots els madrilenyos per així fent la mà i tal, i la gent ja començarà a ficar garlandes com esta que porta així de felicitat i llumenetes d'estes cuentes que fan la silueta de casa que faig un puticlub. Pues aixina, que jo ho veig i dic, jo no sé, però això què esteu fent? I la gent contesta, ai, mala llet, i pues, què creus que estem fent? Estem ficant la decoració per Nadal? Que és que no saps que la Navidad ja ha llegado al Corte Inglés? I clar, com arriba cada any més pronte, en tant de canvi les Nadales haurem d'actualitzar-les també per als nous temps. A partir d'ara hem de cantar a 25 de novembre, fum, fum, fum. A 25 de novembre, fum, fum, fum. Han obert el Corte Inglés, el Corte Inglés, el Corte Inglés, per a que compres joguets, també perfums i corbates, fum, fum, fum. Mare meva, i pensar que el Nadal abans era una època molt bonica i molt entranyable, en què tota la família es reunia per a celebrar el naixement de Nostre Senyor Jesucristo Superstar
y no me parece el lavado sea de... Bueno, és que jo com no soc molt lingüista, doncs no sé molt d'aquestes coses, però crec que m'heu entès el que vull dir. Que el que vull dir és que ara ja no és com era abans. Ara és una voràgine de consumisme, que vinga a comprar i vinga a gastar diners com si en tingueren, saps? I vinga a menjar també, perquè això és una de les característiques principals del Nadal, que ens fiquem tots a fartar com a pocs. Que les mares estiren tota la vesprada de la nit de Nadal en la cuina i a l'hora de sopar vas a la taula i no pots ni sentar de menjar que n'hi ha. Saladilla russa, gambes, cigales, roast beef i xulles i plat amb 40.000 fiambres i 30 patés, que dius, però si fiques foie gras, o foie gras, que diu una que conec jo, foie gras i així de tota la vida, n'hi hauria prou. Què va, 40.000 coses, jo què sé quanta animala. Te serà precís. Això pa què? Perquè després arriba el dia d'any nou i digues, ai, doncs com ara en Nadal m'ha ficat com una foca, doncs per l'any que ve me vaig a ficar a dieta. Ja, pòfia. És que veureu això, Tot el món ahí en la taula, en els ulls ahí desorbitats, ahí mirant el festín familiar i el rei de fondo ahí. És para mí un motivo de una satisfacción. La mare que l'ha fet, en tots els canals que està, que no pots fugir, fiques la 1, la 2, la 3, la 5, la 9, la sexta, canal de televisió, en tots. Sort que és curtet i només acabar ja tenim llicència per a fartar. Que si no tinguérem prou en la farta esta que ens peguem, per acabar la nit arriba un personatge molt bonico, molt d'això, que va de roget i molt templat, que és, no sabeu qui és? No? El Pare Noel, que els xiquets estan desficiosos tots i els pares com un bombo, perquè els xiquets volen la Wii i l'han demanat. I no paren de donar la vara, la Wii, que si me l'han portat, que si me la van a portar, que si l'han comanat, que si els jocs per la Wii, la mare que la va fer. I clar, els pares no l'han comprat. I el xiquet obri els regals el dia de Nadal i es troben un pijama d'ossets, uns calçotets i 2 parells de calcetins. Que vulguis que no, doncs el xiquet de gràcia no li fa. Perquè això, més que un regal, pareix una oferta del tèxtil d'Eroski. Però bueno, per sort per a estos xiquets, arriba el dia dels Reis. I ahí ja és quan ja se'n va tot a cagar. Perquè ja es fan la il·lusió de que va portar la Wii als Reis, diu, ara no hi ha dubte, ha vingut Sherlock Holmes i m'ha dit, ja, porten la Wii. I no n'hi ha Wii. Pantalons que li feien falta, un suéter que li feia falta, una Connecta 4, un Monopoly, bueno, un altre Monopoly, i un llibre del barco de vapor, que mira tu quina casualitat, li feia falta per l'escola, que té deixat l'assumpte. I clar, el xiquet doncs, no li fa ninguna gràcia i es fica a plorar. I vinga a plorar, i vinga drama, que això és una cosa, un desastre. I així és com unes festes que haurien de ser de paz y de amor entre todas las gentes de corazón latino, una cosa així, es converteix en un desastre, en una calamitat per culpa del festival de consumisme al qual ens veiem sotmesos. Així que jo només em queda dir una cosa, perquè ja estic a la puta del Nadal ja, la mare que m'ha parit el Nadal ja, hòstia puta del Nadal, la mare que m'ha... Ja estem a Sueca. Anem a veure si ens contesten la pregunta del dia. Everybody's gonna love today, gonna love today, gonna love today. Everybody's gonna love today, gonna love today. Any way you want to, any way you've got to. Love, love me, love, love me, love, love me. Been crying for so long, fighting tears just to carry on. Com ha de ser? Un bon sueca és el que col·labora en Sueca en 40.000 coses per ajudar la banda i fer moltes coses per Sueca. I ser un bon sueca, perquè un de Sueca... Què farem? Perquè un de Sueca que no podia Sueca en res, per exemple que està a la conselleria, i 40.000 coses, això no és un bon sueca. Què tindre un bon sueca? Un poc de pèl com jo. Ja està. La millor taronja. Les bones persones i al mateix temps acollidores. Ja està. Vale, doncs anem a veure si trobem algú més que ens contesti una pregunta i a veure si trobem a dos suecans així. I molt honrat, això són les característiques que té que tindre un bon sueca i una bona sueca. És que sempre estic vigint de la tele. I molta humanitat.
i donar també als immigrants si es presenta feineta, eh? Sí, jo critico la veritat, és així, tot és això, ja està. En tots els concursos. Sentir per l'arròs i per la taronja. No, jo te dic això, que jo què sé. I per el mar, ja està, ja no n'hi ha altra cosa. I apreciar la muntanyeta als Sants. I ser un bon suec, Així ha sigut cuna de deportistes. Tenis i d'això és billar, que en tenim que van als campionats d'Europa. Un bon suecà sóc jo, Molt treballadora, pacífica, un bon poble. La mare del Xamelos, així. Bones persones. Sí, és així, tot és això, ja està. Així tenim de tot, les millors playes. I així estem, pues, la partideta, això ho fem tots els dies. Vale? I molt bé, estem molt bé, molt bé, estem molt bé, molt bé. Un bon suecà sóc jo, Futbol. Pues que siga agradable, I ser un bon suec, que siga educat, que no embrute el carrer, que n'hi ha molts que van tirant papers per ahí i que siga molt oberta. Clar, Boxeo. És així, tot és això, ja està. I què vols que el diga bé, això? Pues ser un bon suec, clar, Vale? Natació. Que jo què sé, són totes les persones molt bones i que això és conforme a qui pilles. Però jo, totes les persones que són favorables i són bones. Ja està. Sí. Què farem? Ciclisme, petanca. Vale? L'única cosa que us puc dir de sueca, de la tele sueca, que es veu molt malament. Que es veu tot de lluny. Però la tele sueca, en els anys que estan, encara no saben enfocar correctament per veure un programa. Clar. Quan fan els parells, fan tot això, es veu de lluny. I no es fa bo, és l'única cosa que puc dir. Que boniques? Ale, adeu. El mestre Serrano, quan és vostè, quan pujades, que tenim de tot. L'única cosa que puc dir. Vale? Perfecte. Alegria per a tots! Sí, sembla que un león, com en Canal 9B. Estem així en el concurs d'avui. Concurs que va donar una de premis. No sé si imagineu la de premis que anem a donar. Mare meva. Estem així amb els nostres dos concursants d'avui. Tenim, com el dius tu? A mi em diuen Enric, vinc de Beniflà. Bon poble, molt bonic. I tu per a què vols el premi? Templat? Doncs per a tapar forats, ja saps, estic ara en l'atur, el banc s'ha quedat en el meu pis, ha hagut de tornar a casa dels pares, en els fills, en la dona... Sí, això és la tribu de los Brady, això que pareix. Pues Bàsicament. et fa falta, fill? Prou. Bé, i així ja tenim... Tu de qui eres, a veure, bonico? Jo soc de ma marit de mon pare. Això, té raó el tio. Jo soc Paco, el fill de Rosario, la carnisseria de la Xara. Tots sabem, la carnissera de la Xara, veritat que sí. No saludes a ta mare, fes el favor. I què vols? Per què vens així? Pues jo vull guanyar els dinerets, si és que guanya, clar, pues per casalletes i por res, ja saps. Sí, lo que seria coses saludables ahí per la gent, veritat que sí. Ma, que eres bandido, com tu soles. Bé, anem ja directament a les preguntes. Recordeu, són preguntes relatives al monogràfic que hem vist adés. Teniu 10 segons per a contestar i són preguntes que vos heu d'haver fixat molt en el monogràfic, perquè hi ha algunes que són perillosetes. Si vos sembla, comencem ja. Recordeu, 10 segons a partir de que jo diga temps. Primera pregunta. Quina figura predomina en les llums nadalenques que hem vist ornant els carrers de Gandia? Temps! Final del temps. A veure què tens, Enric. L'estrela. Mira-lo, si pareix el logo de la caixa i tot en l'estrela que ens ha dibuixat. Molt bé, i tu, Paco? L'estrella, també. Molt bé, doncs 5 punts per a cadascú. Molt bé, anem a comprovar a veure si era una estrella, perquè jo m'he avançat, perquè ja me l'he vista des del vídeo. Ahí tenim l'estrela, molt bé, una estrela grogueta i roseta. Molt bé. Següent pregunta. Hem vist el missatge del rei, que comentava jo, que fan tots els canals, que no et pots fugir d'ell, i, com no pots fugir d'ell, vos heu de fixar molt bé en el missatge. No en el que diu, sinó més bé en el que porta este home. Perquè duia roba. No anava nuet. Veritat que no? No. Pot ser. Una versió eròtica. Quin color tenia la corbata que portava el rei d'Espanya en el missatge este del monogràfic? Temps!
A veure, recordeu com era este monogràfic, i en el silló. Temps! A veure, Enric... Taronja. Ai, que mac eres bonico ahí dibuixant i tot. Pareix una mandarina, però bueno, taronja. Taronja. I tu, Paco, a veure si mos dibuixes també. Jo no ne portava, No ne portava? No en portava. Com Lorenzo Milà? Com Lorenzo Anem a Milà. veure si ne portava, si era taronja o si era d'un altre color. Anem a veure la resposta correcta. Ahí tenim de color taronja, Enric, 10 punts. Molt bé, molt bé, molt bé. Estàs ja ahí camí de guanyar. A veurem. A veurem, esperem que... Bueno, no esperem, jo no tinc favoritisme de cada de tots, però... No sé, ja veurem, ja veurem. Jo crec que a tu et fa més falta que... Home, perdona, yo es que de la monarquía no soy molt, entonces no me la sabía, pero la después seguro, No, tu no eres molt de... Tu te trago en les casalles i tu no eres de res, fill. Bueno, no, això t'ho dic en carinyo, no vingues tu ara, pues, i m'envies uns matons ara d'estos russos. Bueno, tercera i última pregunta. L'has d'encertar sí o sí? Perquè si no l'encertes, te'n vas a ta casa en les mans buides. Bueno, igual te'n vas a Mercadona i compres una casalla, però vamos, sí. no és qüestió. La tercera pregunta esta és dificileta, S'heu d'haver fixat molt, molt bé en el monogràfic. Quin número de torn apareixia en l'oficina de l'atur que hem vist crec que durant uns 5 segons en el monogràfic? Temps! Fixeu-vos bé, un número turnomàtic, això, que fiquen en números en LED, ja sabeu. Temps! A veure si teniu la resposta correcta, Enric. 38. 38, veurem si és de veres. Paco? 2012. Tu de Madrid, veritat? Tenies que haver ficat 2016, no? Que tampoc se l'han enduta. Bueno, és igual. Igual, no crec que sigui 2012, perquè sol ser números de 2, però bueno. Anem a veure quina resposta és correcta. Ahí tenim, cap de les dos era el número 72. Vaja. T'has quedat tu més prop. Sí. Però, en fi, no pot ser bé. De totes maneres, has guanyat, Enric. Molt bé. 10 puntets. Tu t'has Perfecte. quedat en 5. Jo m'he quedat ahí. Ara després li direm a producció que et convida a una casalleta. A tu també si vols, si no veus, doncs no. I ara que vinga la nostra estimada hostessa realitzadora, Anna, que ens portarà un meravellós regal. Premi, mira-la. Ai, que Bueno, molt bé, així tenim la caixeta. Mira, Enric, obre tu mateixa. Anem a veure, així tenim la caixeta. Ta-ta-ra-ta-ta. Està del revés, però no passa res. A veure, què t'apareix? Mira, el premi que has guanyat. Però això què és? Això, mira, fica-te-la, una xapeta molt mona i molt bonica. Tu fica-te-la, no tingues por. Sí, fica-te-la ahí, molt bé, del dret. I saps què és esta xapeta? No tinc ni idea. Ni la tindràs. Bueno, si la tindràs ara quan vegem el reportatge de Maria que ens ha preparat parlant-nos d'esta campanya de l'Ajuntament de Gandia. Què passaria si l'Ajuntament de Gandia aprovara esta campanya? Gràcies Madrid. Es tracta d'una sèrie de descomptes en transport, hostaleria i comerç dirigida al públic madrileny. L'objectiu de la campanya és agrair a tots els madrilenys i madrilenyes que trien Gandia com a principal destí turístic. Per això, la seva fidelitat es veu així recompensada. Anem a comprovar-ho. Pues vinc a dir-vos a veure si conegueu esta campanya que es vol aprovar l'Ajuntament, que es diu Gràcies Madrid. No tinc ni idea. Pues no, és que d'això no m'entero jo de res. La conegueu? No. Vostè s'ha enterat d'esta nova campanya? Sí. Què vos sembla? Madrilenyos no els hi vull pescar mal, però com més lluny millor. Que molt bé, està molt bé. Molt bé. Sí. Què sembla? Pues no sé què dir-te. Ser en benefici de tots perquè treballen també els d'ací del poble me pareix correctament. Per mentre s'aprova, tots venen a viure. Reals de pipes. Persones venen així passar el temps i aportar-nos també diners, pareix bé. Opinar no opine molt perquè no tinc idea, no tinc d'això. Àngela Maria. Home, està bé. Després vamos nosaltres també, no? I jo... De Madrid, ho fan en Madrid, crec jo, vamos. Això és la meva opinió. Tu què el pareix? Jo facin primer per nosaltres i després ja que miren pas de més. Que només és això que dius que només és per fet de la gent de Madrid i ja no en va. Que han anunciat que llevaran part de la pensió de la gent major, que creuen que no és massa important, Claro. i la destinaran... Entonces ya no estoy yo de acuerdo, perquè jo sóc una jubilada i si me ho lleven, què faig jo? Perquè ja és curta la pensió, si la lleveu, què queda? Sense res.
que nos ayuden a eixir de la crisi. No tiene crisis, no. Gandia no n'hi ha crisi. No. Però quan hi ha poquets, per poquets que lleves es veu. O no? No. Els madrileños, si són bons, són bons. I si són el que arruïni, arruïni. Es pot llevar uns 100 euros, no serà molt. Àngela Maria, ja, no. Uns aprofitosos. Molt. Hi ha qui li agradarà, Si venen de veraneo, i el que ve de veraneo és perquè pot vindre, si no, no venen. Hi ha gent que cobren molt poquet, que lleven es cobren molt, perquè si a mi lleven 100 eurets del soldo que jo tinc... Què faig jo? A demanar limosna per ahí? No, un notarem, no. Ahí ya no estoy yo de acuerdo. No. Hombre, ¿cómo que por qué? Para que ellos vengan a veranear, lo mío es que... Yo dic que dicen cada cosa en el seu puesto. Hola, mira qué parece yo, sí, yo no sé a mí qué sembla ya. Ai, esta Maria, un dia le van a matar i no serà culpa nostra. Però bé, anem ara amb l'entrevista d'avui, una entrevista internacional, tu, això és d'un nivell espectacular. Avui tenim una convidada que és una estudiant de Suècia, és Erasmus, es diu Ela, benvinguda, Ela. Gràcies. Molt bé, primer de tot, voldríem saber quina és la motivació que va portar a vindre a estudiar així a Gandia d'Erasmus. Przede wszystkim sprawa wygląda tak, że mam regidora, escolta, que es que a mi m'han contratat perquè soc tutora del suec, però la xica esta no parla suec, i clar, jo ara a la Xina, perquè si no vaig a saber solo que parla esa. Clar, moviment, no? Vale. Co mam zrobić w takim wypadku. Molt bé. I tu de quina part de Suècia eres? Bé, va un poquet igual perquè allí, sigues on sigues, fa un fred que et cagues, però bé, de quina part de Suècia eres? Ale najgorsze jest to, no, że si en veritat no soc de Suècia, sinó de Sueca, però clar, la meva família és musicana, sap vostè? I per això m'han de posar una dobladora, perquè el meu accent és molt latino d'allí. I res, tampoc és que faci molt fred per allí, més o menys com així. Zamienić się w tłustą okładzinę. Vale. I ja per a... una altra pregunteta així per a veure si t'has adaptat bé al nostre mitjà este d'ací. T'agrada l'ambient este universitari de la PSG, el Varadero, Brujas, Quilombo, tot això? Ale ja naprawdę mówię... Sí, jo estic farta ja, Això és una broma de molt mal gust. Vull parlar amb els responsables de tot això. I no me'n vaig així sense cobrar. Ara què s'ha pensat que tinc que fer el ridícul i se n'aniran de rositas. Pues sí que la quiero. Amb qui he de parlar? ¿En producció? Bé, qui és? ¿Nacho? Ara lo diré jo a ese. Ale, ahí es quedeu. Wait a minute, please. ¿Qué pasa? Sí? Que anem a publicitat ara? Anem a publicitat i a veure que... Wait... I ja hem arribat una vegada més al final del programa i avui ens acompanya el showman de la Ribera, de l'Alcúdia, Toni de l'Hostal. Benvingut, Toni. Hola, bona nit. Vicente. Bona nit, Tere. Molt bé. Tu eres conegut per les teues shows estos que montes ahí, o a soles o en les Maredeus, estos que barren cançons, música... Claro. Cantar, humor, valenciania... Follar, sí, alcohol, que m'has dit adés també, muy bien, sí. De tot. I tu, com se et va ocurrir fer-te cantant i showman aixina de València i de tot? Pues mira, que un dia estava jo en el terrat de ma casa prenent el sol una nit i me va abduir un ovni de marcianos i me van clavar coses pel cul i després me tornaren a la terra i ja estava jo aixina. Pel cul, no podia ser per un altre puesto? És que és l'únic puesto pel que te poden clavar coses com els supositoris. Ja després cridarem a Iker Jiménez perquè mos ho resolga també. Vale. Bueno, avui mos cantes una cançó molt bonica. Sí. Has vingut per cantar, no? No, però bueno. Bueno, ja que estàs, no? Sí, no. Mos cantes la paella? No puc cantar una aixina porno, tipus el Virgo Vicenteta o algo? Home, jo crec que la gent de plató vol, però crec que els jefes de dalt mos la tallen si ho fem. Ah, té raó, que Gandia són aixina d'això. Pixavins, que vols. Sí. Bueno, ens cantes la paella, després prendrem nota per a fer-la i nosaltres ens veiem la setmana que ve, així en Mari. Com està el temari? Vols dir amb Toni de l'Hostal? Fins la setmana que ve.
ingredients per a fer una paella: 1 quilo de carn, mitja quarta de tavella, 100 grams de tomàquet, 200 de batxoqueta, una quarta d'oli, 1 litro d'àvia de l'aixeta, el bullit mai en àvia de Madrid, mig quilo de magre, mitja quarta garrofó, un paquetet de safrà, una cullerada de pimientó, got ple d'arròs per capçal de cuina, pa, 4 persones i pa la veïna. Procediment: cal fa oli en el vinagre, tira-li la sal, ja afegeix la carn i el magre i ves pegant-li voltes a la carn en la paleta fins que l'àpi del pollastre vaig a fent-se doraeta. Ja t'han dit el secret del sofregit, en acabat afegeix la batxoqueta i la tomàquet triturar, pega-li una altra volteta. T'has d'esperar a que tot se sofritxa un parell de minutets, mai de la vida, 1 hora i mitja. Quan estiguen prou fetes les cuixes, tira el pimientó a l'hora que la ruixes en el litro d'àvia del pessebre, cas contraris cremaria el pebre, tot seguit pa trencar-la en fit. Afegeix la tavella, el garrofó, el paquetet de safrà que veuràs com es desfà. Deixa-ho bullir al foc fins que es coga, refila l'arròs, veuràs com l'àvia es torna groga. Afegeix-li àvia si se n'ha evaporat, tastau de sal, ja afegeix-ne cas que fora i deixa-ho coure uns 10 minuts al màxim i en acabant uns altres 10 minuts al mínim. A la taula i al llit el primer crit, quan estiga cuit i ben sequet, deixa-la sobre el foguer pa fer el socarraet. I recorda el que guisa dolç, guisa pa molts. I el que guisa salat, sempre guisarà pel gat. Pero mira cómo dice